Demanar als ciutadans que no s'hagin vacunat, que no hagin volgut fer ús del dret, que exercisquen la responsabilitat i que acudisquen als seus centres habituals de salut per a inocular-se la vacuna. També la setmana que ve el Departament de Salut ha previst una dosi de reforç per a aquells que es van inocular la vacuna de Janssen o per a aquells majors de 70, 65 i 60 anys en aquest reforç de tercera dosi. Tota la població està alerta de que aquesta situació encara està cobejant, encara està en una situació activa i que no hi ha que baixar la guàrdia. Seguir insistint en les mesures de protecció, especialment si s'està en espais d'interior, que són els que plantegen més problemes. No podem, després d'aquest esforç col·lectiu, no podem tornar enrere perquè no hàgim exercit el que s'espera de nosaltres. I aquest és el paper que tenim que tornar a demanar als ciutadans en unes setmanes que estan sent d'especial incidència.